les síl·labes i diftongs? Tothom ho entès? No tinc cap dubte? Vale. Quins són els diftongs que no se separen? No. Quins són els diftongs, perdó? Dígrafs. M'he equivocat, els diftongs no se separen. Quins són els dígrafs que no se separen? Per què ho posa així? Doncs perquè soc la reina de les regles mnemotècniques, d'acord? Si se'n recordeu? Perfecte, això és una doble, Si se'n recordeu, perfecte. Que no se'n recordeu? Aquí sí jo va donar una regla mnemotècnica. Només falta una, que no la puc mirar. L'única que falta és així. Que no. G1. Q, doble L, N, Y. I ens falta la G. Sí? Aquests dígrafs no se separen. La resta se separen tots. Sí? El que se'n vulgui recordar dels dígrafs se'n recorda. El que se'n vulgui recordar de la regla mnemotècnica se'n recorda de la regla mnemotècnica. No tinc cap problema. I després